És una ciutat impressionant. Sue Ellen, jo l'únic que vull és que et diverteixis. Primer hem de saber si en Marc és aquí o no. Vull saber el que fas fins a l'últim detall. No deus pensar que t'amago res en un moment així, oi? Estàs segur que en Marc Grayson és en aquesta clínica? Ja ho crec que sí. Sóc la Veronica Robinson. Vindré a Dallas per testificar a favor de la Jenna Way. L'ingrés no es farà en un compte de l'empresa, oi? No, en un de personal meu. I el seu germà? El meu germà no té per què saber-ho.